algun problema podeu apagar la càmera. I us presento a l'Albert, que l'Albert és realitzador audiovisual, és membre i fundador de la cooperativa audiovisual Bonobo Films, treballa des de fa més de 10 anys en els àmbits del documental social, el videoclip i la producció audiovisual com a eina de transformació social i cultural, així com en els àmbits del podcast i del videoblog, amb un interès especial per les qüestions inherents a la cultura digital i a la cultura popular d'internet. Albert, quan vulguis, et dono veu ja. Serà un taller on no dividirem sales, ja veureu que tindrà una altra dinàmica i ara l'Albert ens en farà 5 cèntims. Gràcies. Hola a tothom. Un segundet, que el que faré primer per començar és compartir la pantalla i el so. I així comencem bé. A veure si tot està puesto. Jo crec que sí. Perfecte. Molt bé. Reprèn. Doncs, hola a tothom. Moltíssimes gràcies, Anna, per la presentació. Benvinguts a aquest taller, que ja sé que és una mica tard avui al vespre i potser esteu cansats i cansades dels anteriors. Intentarem fer-lo el més lleuger i entretingut possible. La idea d'aquest taller és motivar-vos a tirar endavant i provar de fer vídeos i donar-vos recursos, eines i trucs per intentar-los fer el millor possible. La primera cosa que us he de dir és que jo fa 10 anys que em dedico a l'audiovisual, però soc de lletres. És a dir, jo vaig estudiar Humanitats i res del que faig a la meva professió ho he après a la universitat, ho he après de la manera que avui us intentaré expressar i explicar i compartir. D'acord? La idea del taller és dividir-lo en 4 parts. Al principi farem un petit decàleg, que és com una filosofia del vídeo a internet. Passarem per 10 punts que crec que poden ser molt útils si mai us atreviu i us llanceu a la piscina de fer el vostre primer vídeo. Després farem un exercici pràctic que serà a partir del 0 al 100 del vídeo, és a dir, en el moment en què dius, va, vaig a fer un vídeo, què és el que has de fer des del minut 1 fins que ja el publiques a YouTube o a l'Instagram o a TikTok, no? Després farem una mica de recull de bons exemples i mals exemples de coses que estan ben fetes, que ens agraden, que creiem que són bones i d'alguns petits errors i d'algunes coses a millorar o a tenir en compte que veurem en alguns exemples de vídeo. I finalment parlarem tots plegats i us escoltaré, intentaré assessorar-vos tant com pugui i de fet també us farem alguna proposta d'exercici que si us animeu, seria fabulós, estarem molt contents a posteriori, d'aquí uns dies, quan vosaltres vulgueu, que ens envieu la vostra prova, el vostre exercici i us el puguem comentar i fer un cert feedback, d'acord? Així que comencem ja amb la primera crida a que participeu, que és quin vídeo us agradaria fer. Si mai heu tingut alguna idea, alguna petita idea de vídeo, quina és? Quina mena d'ús divulgatiu podríeu treure de fer un vídeo a les vostres classes o per fer una crida a apuntar-vos als vostres cursos? I totes aquestes possibles idees que tingueu, què us sembla si les comencem a escriure al xat d'aquesta conversa de Zoom i jo a l'última part les aniré recollint i comentant. Durant tota la xerrada us aniré llançant preguntes d'aquestes. Si us sembla, les anem acumulant pel final de la sessió i les comentem allà. D'acord? Doncs som-hi. Vinga, el decàleg del bon vídeo. El primer punt del decàleg és que les persones a internet, ho sento molt, però són més interessants que les institucions. I és per això que les institucions tot sovint imiten la manera de comunicar-se de les persones. Aquí veieu aquest exemple de Netflix i Arbis parlant-se com si fossin 2 usuaris qualsevols i quan al final en realitat són 2 marques. Això és important perquè quan ens posem a fer un vídeo a vegades ens escudem darrere de la marca, darrere del logotip i justament el que funciona és el contrari. És ensenyar la persona, ensenyar la vostra personalitat, les coses que us agraden i si partim de la persona, internet sempre us rep amb més bons ulls. Punt 2 del decàleg.
hi ha una mentida repetida 1000 vegades, que és el vídeo a internet ha de durar 1 minut i mig, perquè si no ha de ser molt curtet, lleuger, rapidet, perquè si no la gent es distreu i passa de tot. Això també és mentida. El vídeo a internet ha de durar el que necessiti el vídeo a internet. És a dir, hi ha vídeos que efectivament requereixen que siguin curts i ràpids. Però després hi ha vídeos, com us poso aquí l'exemple del Joe Rogan, que és un podcast molt famós als Estats Units, que duren 2, 3, 4 hores de conversa i justament funcionen i triomfen perquè són converses que no tenen pressa, que no estan editades, que no estan manipulades. Per tant, aquí poso aquest. El vídeo digital no ha de ser curtet i lleuger, pot ser-ho, no ha de ser-ho, el que ha de ser és autèntic. I aquí també us poso aquests altres 2 exemples, els 2 del Bill Burrs, que és un editor de vídeo molt famós dels Estats Units, que té un viral gegantí amb 58 milions de visites que es diu Història del Japó, que són 9 minuts, però després el seu segon vídeo més vist dura 5 segons. És a dir, aquesta línia, des de les 3 hores del Joe Rogan als 5 segons, ja ens ensenya que la llibertat creativa és un element bàsic i principal. Va, vinga, el tercer punt. Una idea senzilla, amb constància, sempre és més valuosa que complicar-te molt la vida un dia amb una idea molt complexa. Si teniu vosaltres una idea que us sembla una mica tonta o repetitiva o que no té molta gràcia, però, en canvi, la podeu desplegar diverses vegades, potser no és tan tonta la idea i potser la riquesa rau justament en què es pugui desplegar, en què pugui generar una audiència fidel. Al final, un canal a internet és com un bar que sempre saps que està obert. Si aquest canal et va enviant vídeos, tu sents aquesta fidelitat com a audiència que saps que t'oferirà aquest contingut i, per tant, el segueixes i tens més ganes de seguir-lo. Aquesta continuïtat no cal que espanti tampoc, perquè no cal que sigui cada dia fer-ne un vídeo, però sí que està bé les idees senzilles que es poden repetir un cop al mes, un cop cada 2 mesos, però que es poden repetir, són molt, molt, molt valuoses. Aquí us poso un exemple, que és aquest canal que es diu 242 pel·lícules després, que és un home aficionat al cinema que pel seu propi interès va començar a entrevistar a gent del món del cine de Catalunya, des de directores, actrius, actors, productors, programadors, i porta tants anys fent-ne tantes que ha generat un arxiu interessantíssim, dels més interessants, de fet, de història del cinema català. I aquest noi l'únic que feia era fer una entrevista de tota la vida, penjar-la sense editar-la i simplement ha repetit amb constància aquesta idea tan senzilla. Així que queda clar, jo crec, el punt 3 del decàleg. Anem al 4. Allò que importa. Vosaltres que esteu desperdigats pel món, això també és important. Hi ha una idea que és que internet és tan global que les converses de tot arreu del món es bifurquen i són la mateixa gran conversa global. Això només és mig veritat. Hi ha una importància encara molt forta de les realitats locals en les experiències que tenim a les xarxes. L'exemple més evident i més clar és el Twitter. Si vosaltres teniu alguns dels vostres alumnes a Twitter, clarament les seves converses i els seus interessos no s'assemblaran gaire als de la Twitterunya, que li dic jo, la Catalunya de Twitter, que clarament té una altra lògica, un altre estil. I, per tant, això és un indicador que una manera d'apel·lar a l'audiència local és pensar en quines coses els interessen. Jo sempre penso que, per exemple, si treballes a Hong Kong i hi ha protestes als carrers, és important ser-ne conscient i, per tant, tenir-ho en compte a l'hora de fer els teus vídeos, a l'hora de construir crear alguna cosa en el teu entorn, perquè la teva comunitat és important, la teva comunitat és local. 5è decàleg del bon vídeo. El contingut sempre guanya a la forma. Amb això què vull dir? Que ningú espera un disseny molt estable, amb un gran treball tècnic, amb un domini molt formal. Segueix sent la mateixa idea. El contingut, per tant, l'autenticitat i la personalitat sempre estan per sobre de mantenir-se fidels a un estil. L'estil és una eina que la podem agafar i abandonar. L'estil és una eina que la podem, diguéssim, moldejar pel camí, però sempre el que mana aquí és el contingut.
això també és una diferència també amb el món dels mitjans, diguéssim, convencionals, no? A internet, justament, l'estètica lofi, la cosa més d'estar per casa, allà on hi ha menys disseny, sol tenir un cert èxit, perquè menys disseny sembla més autèntic, perquè és més directe, no? A vegades passa que els youtubers es compren com uns espais superguais on seguir fent els seus vídeos i la gent el que enyora són les seves habitacions on estaven de forma molt més directa i més tranquils explicant una història personal. Doncs aquesta estètica segueix present i és important en el decàleg, en aquest decàleg que estem fent del bon vídeo a internet. Vinga, el sisè. Això també és molt important. Cal perdre la por al contingut ultraespecialitzat. Internet és un lloc on la cosa que tu tinguis a explicar, per estranya que et sembli, per avorrida que et sembli, per específica que et sembli, tindrà el seu nínxol. Això és molt important perquè justament els mitjans de comunicació tradicionals el camí és el contrari. Tu per fer un programa en prime time has d'agradar a un senyor de 60 anys i a un adolescent de 14. A internet no. A internet la gràcia és que tu et pots desplegar de la forma més lliure que puguis. I per tant, això el que farà serà atraure gent que tu no saps ni que existeixen, que estan fora del que és el teu target, del teu àmbit professional. Després veurem alguns exemples d'això, però això és, a nivell filosòfic, per entendre'ns, és molt important d'entendre i és una gran diferència amb el vídeo convencional dels mitjans de comunicació de tota la vida. Això també, ara que tinc molts professors de català i professores de català al davant, crec que és molt rellevant. Fer coses sempre per la llarga cua. Això és la meva traducció molt dolenta de long tail, és a dir, per la gent del futur. D'acord? És a dir, aquí fer coses sempre per la gent del futur i, per tant, contingut que tardi al màxim a caducar, perquè internet és un arxiu. Per mi això és el més important a entendre d'internet. Internet és un arxiu que ens connecta amb la gent del futur. I això, amb la qüestió lingüística, crec que és especialment important. Que la gent que parlem en català i que el fem servir en el nostre dia a dia, i sobretot gent com vosaltres, que el parleu bé i que l'ensenyeu, feu vídeos i feu audiovisualitat en català, és una riquesa ja no només pel nostre dia a dia i pels vostres possibles seguidors d'aquesta setmana o d'aquest mes que ve, sinó és una riquesa cultural i és un patrimoni cultural per preservar la llengua de cara al futur. Per mi això és una de les motivacions principals per les quals, a part de la meva feina de realització visual, em vaig llançar a la piscina de fer de youtuber, perquè pensava, potser és molt optimista, he d'admetre, però pensava, potser els nets dels meus nets veuen això i senten parlar un català que els hi quedarà molt lluny i serà una manera també de connectar lingüísticament amb el futur. Així que queda dit, el punt 7 per mi és molt important, marqueu-lo, internet és un arxiu i podeu participar vosaltres també. Punt 8, ja acabem. Menys elements més ben fets són preferibles a més elements i més mal fets. És la mateixa idea de tota l'estona. La personalitat, l'autenticitat, la idea de comunicar des d'un mateix sempre serà més bona idea que no buscar una cosa molt complexa amb un guió molt estrafalari que generi com una cosa rebuscada. No. Les coses com més senzilles i més directes, millor. La Farners Peihong, si no la coneixeu, és aquesta noia que és una youtuber molt jove, que justament és un gran exemple de personalitat directa, clara, que diu les coses tal com les pensa i que no es complica la vida amb grans muntatges ni res. Us la recomano molt. Crec que per la qüestió de temps ara no us la passaré aquí, però que sapigueu que tots els enllaços de tot el que anirem veient, inclòs aquest vídeo, us els passarem en un document que podreu consultar amb calma. Per tant, no cal que apunteu res. Després hi haurà com recomanacions de programes. No cal que els apunteu, no patiu, que us farem arribar aquesta presentació i el document. D'acord? Punt 9. Els formats són híbrids i no n'hi ha que funcionen i d'altres que no n'hi ha que funcionen i d'altres que no funcionen. La gràcia d'això és que a internet també és important el concepte de remesclar, copiar i transformar. És a dir, venim d'una cultura del copyright, que és la cultura televisiva, en la que els formats són una cosa estable que s'ha de comprar.
a internet la cultura dominant és més propera al Creative Commons. Si tu tens una idea bona, has d'esperar que altra gent la imiti, la copiï, la transformi una mica. Des d'aquesta idea és molt bonic pensar que el català té molt camp per córrer, perquè una cosa molt comuna de fer és veure coses que funcionen arreu del món, tipus de contingut que és molt maco, molt interessant, molt ben fet, i portar-lo al català. És l'exemple d'aquesta youtuber que normalment fa ASMRs en castellà. ASMR és això. A veure si ho sentiu. Hola a todos, ¿qué tal estáis? Hoy traigo un vídeo muy al mig. ASMR, aquí. ASMR és aquest tipus de xiu-xiueig de so relaxant que a alguna gent li provoca una mica de sensacions aquí al clatell i és un dels continguts, això que acabeu de sonar, que potser us ha semblat una mica estrany, però això que acabeu de sentir és un dels tipus de continguts més consumits i més vistos a YouTube. I n'hi ha molt poc en català. N'hi ha en tots els idiomes del món, sobretot els més grans, i aquesta noia, que és molt famosa per fer aquest tipus de contingut, l'ha fet en català. Doncs, com aquesta noia fa aquest tipus de vídeo en català, hi ha molts altres formats que estan orfes en català i que són bons punts d'inici per si us animeu a provar això de fer vídeos a internet. ASMR, si no ho coneixíeu, ara ja ho coneixeu, va molt bé per dormir algunes persones, a mi personalment no seria el cas. L'últim punt del decàleg, i també és molt important, té a veure amb com jo he après a fer vídeos a internet, és per cada dubte que tinguis hi ha centenars de tutorials a punt. Així he après a fer-ho tot jo. I això també és una idea important. No és una cosa molt difícil fer vídeos a internet, no és una cosa de professionals. El vídeo s'està democratitzant, tothom té les eines bàsiques com un mòbil o un ordinador per provar sort i tot allò que ens sembla complicat o difícil o inaccessible, hi ha gent que s'ha dedicat a explicar-nos al detall com fer-ho. I per tant, és una riquesa, és com una gran universitat lliure i oberta amb grans quantitats de coneixement disponible. I jo crec que això és un gran ànim i un gran motiu pel qual no heu de tenir por i heu de provar de fer vídeos. Ara passarem a la part 2. Abans us pregunto, per si voleu anar escrivint pel xat, quina mena de vídeos mireu vosaltres, quina mena de canals us agraden, coneixíeu l'ASMR, no el coneixíeu, si hi ha algun altre tipus de contingut que creieu que falta en català. En relació a la pregunta anterior, què us animaríeu a fer? Doncs aneu pensant en aquestes coses i després les comentem, d'acord? Va, posem que ja teniu una idea de fer un vídeo i que ja esteu molt encarats. Per on comencem? Anem a fer tot el procés. Des del moment 1, de dius, em llenço, m'han convençut aquesta gent i jo vaig a fer-lo. Què cal? Què ens cal? Doncs anem a veure. Al principi és com qualsevol altre projecte de la història de la humanitat, el que has de fer és escriure'l. Escriu què vols aconseguir i què vols dir. Fes-te el que se'n diu a vegades un guió, però per mi és important, no faig servir la paraula guió perquè no és important obsessionar-s'hi. És a dir, no cal aquí buscar una idea, com hem dit abans en el decàleg, no cal buscar una idea magnífica i tenir-la claríssima. Si tens una idea una mica perfilada, ja n'hi ha prou. Un cop tens aquesta idea, has de pensar on la vols publicar. I això és important perquè tindrà a veure amb com serà aquest vídeo que vols fer, si tindrà continuïtat, una sèrie de coses, però sobretot també tindrà a veure amb quin format el faràs. Què vull dir amb quin format? Això, el famós, no facis el vídeo en vertical, me l'has de fer en horitzontal perquè en vertical això no és del tot cert. Els vídeos poden ser en horitzontal amb 16:9, poden ser en quadrat, i per tant es graven amb el mòbil així, poden ser en vertical per TikTok, que és 9:16. Cada plataforma té els seus formats ideals i amb els formats es juga. És a dir, si graves amb 16:9, que és a dir, és l'espaiat, és aquest de tota la vida, posar el mòbil així, amb una càmera seria el mateix, estaràs fent el format més convencional de tots, que és el que possiblement per començar és el que us recomano jo, perquè la resta de formats es poden extreure d'aquest, del 16:9, d'acord? Per tant,
En tot cas, si no estàs fent vídeos, per exemple, per TikTok, que sí que ja sabem que són en vertical, és un bon inici, començar pel 16:9. Però saber per on vols fer els vídeos t'ajudarà a escollir bé en quin format els vols fer. D'acord? Seguim. Un cop ja tens més o menys la idea inicial i on la vols aplicar, has de pensar en què necessites per fer el vídeo. Per exemple, si hi ha algun acte a les vostres universitats i el voleu gravar, doncs probablement necessitareu un permís. Tenint en compte quins permisos necessitareu, us anirà bé per no tenir problemes. També haureu de pensar quin material us caldrà, com gravareu la imatge o com gravareu el so. Necessitareu alguna altra cosa a part del que gravareu? Quant temps us durà? Això també és molt important per diguéssim, ser realistes. Quanta estona realment em requerirà aquesta idea que he tingut? És realista fer-ho o potser hauria de buscar una cosa menys ambiciosa però que em serveixi per començar? I també quants diners, perquè a vegades cal comprar alguna cosa o cal anar a algun lloc. Està bé fer un petit pressupost per saber quants diners em gastaré per després a mig camí no dir ostres, és que no havia pensat que em faltava això i no ho tinc. Està bé fer aquests preliminars, però de moment tot sembla bastant com en qualsevol altre tipus de projecte. Així que també el quan ho faré o quan ho publicaré és important. La pregunta del principi, tindrà continuïtat o no? Em fa molta gràcia estar dient això perquè sóc una persona que comença sempre 1000 coses i després no les acaba. Llavors em sento una mica hipòcrita recomanant-vos pensar en si tindrà o no continuïtat la vostra idea, perquè jo sóc el primer que no ho he sabut fer gairebé mai. Però bé, m'ho dic a mi mateix, en tot cas. He d'intentar ser realista amb els meus projectes. I després, quan ja tens la idea bastant avançada i desenvolupada, com pots intentar fer que sigui una mica més original o com pots fer, com la pots millorar? Albert, no t'escoltem. Sí, potser si tanqueu càmeres. Sí, a veure, provem de tancar càmeres. D'acord. Avisa'l per això. Menys l'Albert, no? Aviseu-lo, aviseu-lo. Són les coses del directe aquestes, Li acabo d'enviar per xat un missatge que no sé si ha vist. A veure, podeu connectar-vos ja, si voleu, amb les càmeres. Hem tingut un problema perquè jo crec que es deu haver quedat sense connexió i ha sortit. Ostres, sí. Ha sortit de la sessió. Per tant, fem una pauseta de 3 minuts, relaxem-nos. Si voleu aixecar-vos, us aixequeu. Són i 25, reprenem dintre de 3 minuts mentre tornem a connectar amb ell. Vinga, fins ara. Disculpeu, Anna, ens quedem a la mateixa sessió? Sí, quedeu-vos aquí, no us mogueu d'aquí. Merci. Fins ara. Pol, jo aprofito. Em sents, Pol? Soc jo? Sí. A mi m'agradaria poder tenir idees per fer un vídeo per difondre Catalan Studies a la universitat. Què vam fer a Tolosa? Espera, que em poso la càmera així em veus. Què vam fer a Tolosa? A Tolosa fem vídeos com els del Polònia. És a dir, agafem cançons conegudes i els canviem la lletra per fer el tema que els dona la gana. I els vaig dir, escolta, necessitem fer un vídeo per promocionar els estudis de català. I van agafar la cançó d'Api, del Pharrell Williams, i es van dedicar a gravar-se per la universitat i pels carrers de Tolosa, i el text el que feia era dir per què valia la pena estudiar el català. El ganxo és que la cançó és coneguda absolutament per tothom i que tothom deia, però no diuen, no és el Pharrell Williams, i què està dient? I de cop i volta deien. I clar, això sorprèn quan tots els altres el que fan és donar-te un tríptic. Sí, del tot. Res, com a idea, t'ho anava a escriure, però... Gràcies. Sí. Hola a tothom.
Acaba de Albert, passar... benvingut. Hola, Albert. Moltes gràcies. Acaba de passar algo absolutament aleatori, us ho juro, és que s'ha anat el llum de l'escala. Que és com... No s'han anat, des d'un any i mig que porto aquí en aquesta casa, no s'han anat mai. S'havia d'anar avui. En fi, no ens farem mala sang. No passa res, aquí t'esperàvem. Vinga, torno a connectar. Seguim. Doncs. Aquí no ha passat res. Això, compartir aquí... Molt bé. A veure... I aquí notes... Un segundet, que ho posarem bé. Amb una mica de sort no tornarà a passar. Doncs va, vinga. Ho sento molt per la interrupció. La mala sort m'acompanya a vegades. Va com va això. Estàvem parlant de com intentar millorar aquesta idea que hem tingut i que l'estàvem intentant desenvolupar. Una manera molt òbvia i molt útil és veure què hi ha de semblant. Doncs quina mena de vídeos semblants a aquesta idea que estic tenint s'han fet, com els han fet. Vaig a guardar-me tots els enllaços perquè després, a l'hora del procés d'edició, em seran útils. I sobretot, pensar aquí l'avantatge del català, que és que com que la nostra feblesa és el nostre avantatge, és a dir, com que no hi ha gaire contingut en català, és probable que siguem els primers en fer aquesta gran idea que hem tingut. I després ens podem servir de processos creatius com l'Scamper, que si no el coneixeu és aquest mètode com de millorar les idees que bàsicament consisteix en intentar substituir algun element o combinar dues idees o adaptar-les d'una forma diferent, modificar-les, utilitzar-les en altres usos, és a dir, canviar-les de lloc, eliminar-les o reverse, reordenar-les en anglès. Això és un exercici molt comú de millora d'idees creatives molt utilitzat en l'àmbit del màrqueting, però també en l'àmbit de la creació i en el cas de l'audiovisual és molt útil i us recomano fer-ho servir. Jo a vegades ho faig servir per idees que tinc així absurdes. Va, vinga, part del rodatge. Això és la part més important també de totes, perquè és on molta gent s'espanta. Per la majoria de coses, el mòbil és una gran eina i no usen cap altra. Amb un mòbil i un ordinador, en realitat, ja podem fer tot allò, la majoria de coses que ens vinguin de gust fer. La cosa es complica si vols fer grans virgueries, però recordem, per començar no és gens necessari. I si no voleu dedicar-hi més temps o diners o energies, el mòbil és un gran aliat per començar, d'acord? A més, podeu millorar, diguéssim, la situació, o sigui, el contingut que ja feu amb el mòbil, comprant un petit trípode, per exemple, o utilitzant un suport per a mòbils que per 20 euros en tens un, que el que et permetrà és estalviar-te la muntera de llibres amb la qual posar-te el mòbil al davant i et facilitarà la feina. Un trípode és de les eines més útils del món audiovisual perquè fa una cosa molt senzilla que és t'aguanta el mòbil i així no necessites ningú que ho faci i a més t'ho fa d'una forma estable, és un gran invent, diguéssim. I després hi ha un altre element que amb aquest petit element també milloreu molt l'eina que ja és molt bona del mòbil, que és un petit micròfon de pinça, com per exemple aquest que val 17 euros, que bàsicament el pots connectar per on posaries els auriculars i funciona perfectament. Aquestes petites eines, si no voleu fer una gran inversió i potser voleu provar això del vídeo, però tampoc sense passar-se, és un molt bon principi, d'acord? Si voleu fer un pas endavant, el pas endavant de comprar-se una càmera no vol dir de cop gastar-se 2.000 euros, perquè això també és la idea que té molta gent, no? Avui en dia hi ha un gran rang de tipus de càmeres, totes elles molt interessants i que són molt utilitzades. Totes aquestes que us poso aquí són molts models que molts youtubers diferents fan servir en el seu dia a dia, però com veieu, doncs sí, hi ha una càmera que és molt cara, però després n'hi ha que són molt més barates. I aquí sempre hi ha tot un camp per córrer i per explorar molt gran, no? El que dèiem dels trípodes, altra vegada, serveix per aquest tipus de càmeres. Hi ha trípodes de tota mena, des de 60 euros de preu fins a més de 500 i, de fet, molt més. I també podeu optar
per gravar-vos amb una webcam. A més, en aquesta era del Zoom en la que acabem d'entrar, la webcam serà una eina útil de tenir-ne una que gravi en una bona qualitat. Aquestes dues webcams són dos bons exemples d'unes eines que us poden servir tant per fer vídeos com per si algun dia heu de fer una classe online o algun curs com el que estem cursant avui. L'altre element molt important és el micròfon. Jo en tinc un aquí penjant. Aquests que teniu aquí són quatre marques també que recomanem tant en Marc, en Macià com jo, que són bons productes per començar, per llançar-se a la piscina. Insisteixo, tot això són recomanacions que us fem als que dieu, doncs mira, m'agradaria, m'interessaria i no sé per on començar. Aquí teniu aquestes recomanacions. No és en cap cas una cosa gaire necessària per llançar-vos a la piscina. En tot cas, aquí queda i teníem ganes també, com a vegades el món dels gadgets és un món ple d'opcions i mai saps per on començar, doncs almenys que hi hagi una petita selecció. Jo l'hagués agraït, com a mínim. Quan tot just començava, m'hagués estalviat moltes hores de perdre investigant. Hi ha altres gadgets importants, com per exemple una llum. També són útils aquestes llums per la gent que fa molts zooms i moltes videotrucades a les seves feines. Aquesta de l'esquerra és un anell que s'ha posat molt de moda recentment perquè realment ocupa molt poc d'espai i és molt útil. La de la dreta és més convencional. Queden aquí les dues per si després us interessa consultar-les. El set del youtuber és el lloc on molta gent parla a càmera i és convenient, és útil que sempre sigui el mateix perquè si tu tens tots aquests gadgets on tens un o dos, sempre els tens al mateix lloc i no et cal anar-los movent amunt i avall. A més, aconsegueix donar a l'espectador una sensació de continuïtat i una certa quotidianitat el fet d'estar sempre en el mateix set. Com veieu aquí, el Marc Lesan, a l'esquerra de tot, té un micro gegant que és molt bonic i que queda molt clar que el té des de bon inici. Els tres exemples de l'esquerra jo crec que són molt bons exemples. La Juliana i el Sir Joan sempre ho fan d'una forma molt fresca i molt interessant i sempre estan en un entorn molt de casa. El Wismichu, que és un youtuber gallec però que viu a Barcelona, també té un espai que s'ha treballat molt amb unes llums. Això és un nivell molt gran perquè el Wismichu ja és un youtuber amb molts seguidors. I a la dreta us he posat un contraexemple que és un vídeo dels actors i les actrius de Com si fos ahir, que m'imagino que el van fer molt ràpid per denunciar que s'acabava la sèrie, però clar, és evitable, és millor evitar aquests fons llisos i blancs en els que no hi ha informació. Això sempre és preferible evitar-ho. En cas que no es pugui evitar, com hem dit ja en el decàleg, no és el més important del món i és a dir, això no és el que farà que el vostre vídeo funcioni o no funcioni. Va, vinga, doncs ja tenim totes les eines per rodar. Representa que ja hem explicat alguna primera història a càmera i tenim tot d'arxius i el primer que hem de fer és passar-los a l'ordinador. Del mòbil a l'ordinador, doncs idealment amb un cable USB, si no també podeu fer servir el Google Drive o el Telegram i si teniu una càmera, de la càmera a l'ordinador amb un lector de targetes SD convencional i de tota la vida. En aquest punt, una altra recomanació hipòcrita, perquè jo realment he d'admetre que em costa moltíssim, però és molt útil ordenar les carpetes bé. Àudio per una banda, fotografies si cal per una altra, el vídeo per una altra, el projecte, l'arxius del projecte en una altra carpeta i finalment una altra carpeta on exportar el que se'n diu el màster. El màster és la versió final del vídeo, la que ja penjaràs a la xarxa. Per tant, aquí simplement és molt senzilla aquesta diapositiva, la transferència dels arxius i ordenar-los bé. Aquí ve l'assumpte més important de tots també, perquè és un altre punt on molta gent s'espanta molt. Jo crec que és normal que la gent s'espanti perquè fins ara els programes d'edició eren molt prohibitius, eren molt complicats, costava moltíssim de fer-los anar. A més, cada un dels programes tenia la seva idiosincràsia que no s'assemblava gens a la dels altres, però això, mica en mica, va canviant. I ara, avui en dia, hi ha una oferta bastant interessant de bons programes, de bon programari i, a més gratuït. Aquí us posem
3 bons exemples de programari gratuït. El Hit Film Express possiblement és un dels menys coneguts. És un molt bon programa per començar, bastant preparat per principiants. L'iMovie de Mac, diguin el que diguin, és una bona eina. És una eina totalment funcional i útil per fer un vídeo. La majoria de coses les pots fer amb un iMovie sense problema. I la meva recomanació per començar és el DaVinci Resolve. La recomanació sobretot és perquè és gratuït, del qual trobareu moltíssims tutorials i té una interfície molt intuïtiva i senzilla. És important també entendre que tant en el cas del DaVinci com en els de pagament, el Sony Vegas, l'Adobe, el Final Cut i molts d'altres, també està bé no tenir por d'aquests programes més professionals, perquè al final estan més ben dissenyats, hi ha molta feina al darrere per fer-los més fiables i tots els trucs que aprens amb un d'ells, per exemple, les dreceres de teclat, que són molt útils, us serveixen per als altres. De manera que el petit aprenentatge que feu amb un programari d'edició us servirà pels altres, d'acord? Aquesta és la gran pregunta. Puc muntar amb el mòbil? Puc editar directament amb el mòbil? Això és la primera cosa que molta gent pregunta. La nostra recomanació, després de parlar-ne molt amb en Macià i en Marc, que estan fent el mateix taller ara mateix, és que no és recomanable. No és el més recomanable perquè és poc còmode a l'hora de muntar, és molt difícil mantenir una estructura d'arxius sota control, és difícil afegir-hi elements o tenir un cert control de la seqüència i, a més, és molt més senzill, és molt més estàndard passar-ho a l'ordinador, muntar-ho allà i tornar-ho a pujar al mòbil. Això en els casos que no es facin servir les eines de TikTok o d'Instagram, diguéssim, les eines ja pròpies de les aplicacions, des de les quals sí que val la pena utilitzar tot el rang d'efectes i d'eines que ofereixen, però més enllà d'aquestes aplicacions que són a la vegada a la xarxa, no és recomanable fer-les servir. Si volguéssiu, tot i així, utilitzar el mòbil perquè, jo què sé, l'ordinador que teniu no és prou potent o pel que sigui, hi ha la que és més acceptable de totes és aquesta, Slingshot, que realment dins de les opcions és la menys dolenta, diguem-ho així. Posem que, per exemple, voleu agafar un tall d'una televisió local del país on sou o voleu comentar una qüestió que ha passat en un altre vídeo de YouTube. L'OBS, que és l'Open Broadcasting System, és un programari lliure que us recomano molt perquè és un programa que serveix per gravar tant l'àudio com les imatges de la vostra pantalla. Amb aquest programa podeu gravar fragments d'un YouTube, fragments d'una cosa que trobeu a un vídeo de la televisió local, un fragment de so. Si ho utilitzeu, diguéssim, degudament, és una eina extraordinària que a més us facilitarà molt la vida perquè us estalviareu d'anar allò de bajar YouTube no sé què, que a més us fa unes compressions del vídeo que us baixa dolentes i a més és una mala pràctica, diguéssim, a més és poc còmode. No entrarem en els detalls de com editar, perquè editar és tot un món i en una hora no en tenim prou. Us recomano que si teniu algun dubte, mica en mica el que heu de fer és buscar-lo a YouTube en un tutorial, però bàsicament aquest seria un ordre ideal. Primer talles, tu tens mitja hora de parlant a càmera i talles tots els moments que estàs dubtós, que se te'n va la llum, que tens problemes d'àudio, els vas tallant tots i et quedes només amb el contingut que t'interessa. Després, el segon punt és si necessites gravar alguna cosa més d'àudio, una veu en off o alguna cosa així, la graves llavors. Després fas una estructura, un primer esquema d'estructura, li afegeixes els efectes sonors i de música i finalment li afegeixes ja tots els efectes visuals, textos, imatges superposades. Això seria la línia perfecta, de l'1 al 5. Al final, el modus operandi ideal és el que agafa cadascú i el que prefereix cadascú. Aquest és un ordre, n'hi ha molts d'altres. Per mi no és gens important ni rellevant que això ho tingueu molt clar. És important que un cop heu gravat el vídeo tingueu un pla
un pla ordenat de com fer les coses, aquesta és una proposta que us fem, no? Un element molt important i molt bonic d'internet és que hi ha molts arxius i repositoris oberts de coses. Per exemple, hi ha el freesound.org, que us recomano, que és una meravella. Us el recomano fins i tot per gaudir, d'explorar per allà sons. És un repositori obert que crec que el va tirar endavant en el seu moment la Universitat Pompeu Fabra i és una infinitat de sons de tot, des d'ocells, rellotges, passes, trons, pluja, cotxes, passejos, ciutats concretes. És una meravella i podeu utilitzar-los pels vostres vídeos amb facilitat i gratuïtament. També hi ha tot l'estoc de fotografies de píxels, que és gratuït. De fet, hi ha molts estocs de fotografies gratuïtes i open source. YouTube va obrir fa poc una llibreria de música que és molt útil perquè t'ofereix música sense drets d'autor i, per tant, que es poden utilitzar en els vostres vídeos. I després hi ha una cosa preciosa que és l'Internet Archive, que és un arxiu gegantí i fabulós de música, textos, fotografies, vídeos des de principis de segle fins ara. Una meravella que inclou molts arxius de moltes institucions d'arreu del món. Jo, si fos una persona, li demanaria matrimoni. L'Internet Archive és de les coses més boniques que m'han passat a la vida. A vegades m'hi passejo. Molt d'aquest contingut, no tot, però molt d'aquest contingut es pot fer servir també en els vostres vídeos en cas que ho necessiteu. I finalment l'exportació també és un punt que no cal que ens entretinguem gaire, perquè com que se m'ha anat la llum hem perdut una mica de temps, però bàsicament no us heu d'espantar perquè avui en dia tots aquests programaris d'edició ja incorporen una forma ràpida d'exportar en les configuracions que demanen a les diferents plataformes, com veieu aquí YouTube. Avui en dia no cal ser un expert en còdecs, no cal saber amb quin format has de renderitzar. Hi ha una forma molt fàcil de fer-ho, que és aquesta, i després, a part de buscar-ho a YouTube, com tot el rato em repeteixo com un lloro, és la solució a tots els problemes. Hi ha eines com Handbrake, que també és una recomanació que us faig ara, que és una eina que serveix per comprimir, per canviar el format a posteriori, per fer-ne versions. És una eina open source també molt útil i molt eficient. A l'hora de publicar, bàsicament, heu de saber que a part del vídeo que hagueu fet, que ja el teniu al màster i el teniu exportat i ja heu fet el vostre primer vídeo, caldrà que afegiu una sèrie d'informacions també molt importants, com són el títol, que el títol, a diferència d'abans, el títol ara va fora del vídeo, el títol és un reclam perquè la gent el vegi. L'altre reclam és la miniatura, aquest dibuixet que la gent fa. Aquí teniu 3 exemples de miniatures, l'Ofèlia parlant dels guiris a la primera miniatura de dalt, els de l'adolescent Zicat van fer aquesta altra miniatura, en Marc Lessan aquesta altra. Això són miniatures que les podeu fer vosaltres si us agrada pintar i fer una mica d'esquemes i fer-los bonics, però també si no ho sabeu fer i us fa por o no us hi voleu posar, en el cas de YouTube, per exemple, la miniatura surt automàticament, és com una miniatura, un frame random del vídeo, un frame aleatori i ja està. Però que sapigueu que hi ha totes aquestes metadades, dates com les etiquetes, la descripció, la localització del vídeo i tot un context que també és important de tenir en compte. Responeu pel xat si heu editat mai, si us ha fet mai gaire por fer-ho, quin programari heu fet servir, quin problema, si us heu trobat alguns problemes, i després intentaré anar a la velocitat de la llum, perquè com que s'ha anat justament la llum, no sé si arribarem al final. Va, vinga, fem un repàs ràpid de mals exemples i bons exemples. Comencem pels dolents i amb cap intenció de ser dolents amb ells, simplement per repassar algunes coses que a vegades passen i que val la pena evitar. No cuidar el format o la qualitat en la que s'exporta. Està bé comprovar sempre com hem exportat perquè no ens passin coses com aquesta. میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی Un so insuportable, com veieu, està tot totalment pixelat. Si aquí hi havia un treball d'animació, se n'ha anat tot a Norris perquè no està ben exportat. Sempre està bé intentar tenir en compte
comprovar com hem exportat el vídeo per si ho hem fet malament i corregir-ho. No cuida el so també és un problema habitual. Aquest és el Auronplay, que és un youtuber molt famós. Este es un vídeo que quiero hacer para hablar de las diferentes clases de trolls que hay hoy en día en YouTube y en foros y en páginas web y tal. És una mica trampa perquè aquest pobre noi va fer aquest vídeo el 2009 i és el seu primer vídeo, per tant, és normal que el so no sigui gaire bo, però és vital que el so sigui important, que el so sigui correcte. Això és de les coses més importants d'un vídeo, perquè al final tu pots perdre el fil de les imatges, però si no se sent bé, desconcentres i perds tota l'atenció. Per tant, escoltar bé un vídeo és molt important i, per tant, cal fer, per exemple, una prova de micròfon abans de gravar-te tot el vídeo sencer. Pots fer un petit test, comprovar que se sent bé i llavors sí tirar endavant. Aquí hi ha un altre element important, que és intentar evitar trossos pocs interessants, repeticions, redundàncies i lentitud a l'hora de parlar, i és bona pràctica en general tallar aquests moments. I aquí aquest youtuber, que a mi m'agrada molt i cap problema, però aquí diguéssim que podria haver tallat i hagués quedat més bé. És aquest exemple que us poso ara. M'agrada. Jo us vaig explicar els motius pels quals s'entenia que es pogués voler passar al castellà, però que jo defensava que m'agrada que ho faci en català, o en mallorquí, més ben dit. Bé, doncs al final va decidir això. Ho faig en mallorquí i amb subtítols. Just aquell dia... Etc. Aquest noi és molt bo, vull dir que no tinc cap res negatiu a dir-li, però en aquest cas, per exemple, podria haver tallat aquests moments de dubte per generar un ritme més adequat i més interessant. També val a dir que, com que Twitch i altres plataformes de directe han posat molt de moda que la gent faci directes de 4 o 5 hores sense guió, la gent també està cada vegada més acostumada a aquesta mena d'expressions més dubitatives i, per tant, això es podria saltar i no seria una gran mala pràctica. Tampoc és gaire bona pràctica fer referència a memes antics, com a moda d'internet, però que ja està molt caducada, si no és amb una vocació com o irònica o, diguéssim, arqueològica. A vegades, voler estar molt al dia, però sense haver fet un treball previ d'interessar-te per la cultura digital, fa que puguis fer coses del que avui en dia se'n diu, que jo n'estic molt cansat, però que és el famós OK Boomer. La seva versió en audiovisual seria aquesta, utilitzar un llenguatge i una sèrie de recursos que representa que són actuals, però i són molt antics. Com, per exemple, en aquesta miniatura d'aquest vídeo hi ha un mem de fa 8 anys, però diguéssim que és un vídeo del 2020. Clar, dius, ja entenc la idea que vols fer un repàs de mems i està molt bé el vídeo en si, però potser hauries d'haver actualitzat una mica el repertori en aquest sentit. I un altre element molt comú, i ja acabem els mals exemples, és la mala selecció musical. A vegades és comú que tu vas a la llibreria de música i dius, ostres, aquesta cançó comença bé, no? Per exemple, aquí dius... Perdoneu, això és com acaba. Comença així. Dius, ok, això m'interessa per aquest vídeo sobre la llengua. Està bé, encara, acceptable. Però després, cap al 2 minuts i mig, tu no ho has escoltat i és el que estàveu sentint ara fa un moment i el baixo el volum perquè... Jo ja sé que és dramàtica la situació del català a Europa, però potser una banda sonora tan xunga no és l'adequada per seguir veient el vídeo. Per tant, tenir molt en compte que la música és molt important, la música mai ha de tapar el contingut, la música ha d'acompanyar el contingut i prou. Perdona que et talli un moment. Et queden 10 minuts, t'ho dic perquè... Perfecte. Sí, mira, passarem molt ràpid pels bons exemples, perquè com que tindreu aquesta presentació, els podreu consultar amb calma. És molt útil i és molt bo aprendre a fer talls. Si només haguéssiu d'aprendre una sola tècnica de l'audiovisual seria fer talls, tallar coses de la vostra conversa de manera que li dongueu un cert ritme. Amb això sol ja haureu aconseguit moltíssim. Un vídeo de vosaltres parlant a càmera amb talls és un gran vídeo, si estan ben tallats. El Mocodrames, Moco Family en aquest cas, és un canal de YouTube que ho fa a la mar de bé i és molt recomanable. Després ja ho consultareu si us ve de gust. És un bon patró a seguir.
l'invers del que dèiem abans, no? Conèixer l'humor i la cultura d'internet de l'actualitat és una bona pràctica perquè ho podeu afegir en els vostres vídeos d'una forma conscient i és divertida. En Bruce Teva té un trap de Pedralbes que copia i imita l'estètica dels videoclips de trap d'Instagram i li funciona precisament perquè és conscient i és despert, no? I això és un element molt important del vídeo. I ja per acabar, i recollint la idea inicial del decàleg, no autocensurar-se ni autolimitar-se per por que el contingut sembli poc interessant o massa específic, no? Aquests són 4 canals que expliciten que és molt bonic deixar-se endur per una idea, per esbojarrada que sigui. A l'esquerra veieu un dels meus canals preferits, que és Hidràulic Press, que és bàsicament una premsa hidràulica que explota coses. Aquesta idea tan estúpida i tan simple ha tingut un èxit gegantí, no? I al costat veieu un japonès que es dedica a restaurar ganivets, que també té molts seguidors. Al seu costat veieu l'Ibai, que és un dels streamers i youtubers que ara mateix està més de moda, que simplement comenta les coses que li venen de gust. I a dalt veieu uns col·leccionistes de maquetes de trens que fan vídeos de 37 minuts de maquetes i de trens amunt i avall. Amb això vull dir que és important deixar-se endur per la llibertat creativa, que internet celebra allò que a vosaltres us apassioni i que això és un molt bon inici. Comenceu per una cosa que us agradi molt i això també us donarà la seguretat que necessiteu a l'hora de, si us ve de gust, llançar-vos a fer vídeos. I si us sembla, passem a la part ja de comentar una mica el que hem pogut anar explicant i em disculpareu perquè hem hagut de córrer molt perquè amb aquest accident que se m'ha anat la llum he perdut la meitat del temps, em sap molt de greu. Ara intentaré aturar stop sharing. Aquí. Molt bé. I si us sembla vaig al chat, que veig que sí que hi ha bastantes coses. Que bé. A veure. Abans d'entrar al xat, algú de vosaltres té alguna pregunta o alguna cosa que no hagi quedat clara o que vulgueu comentar abans d'entrar a comentar els textos o les coses que heu anat comentant? He sentit un gos, però crec que tot està correcte. Val. Idea, Josep. Com ho vas fer pels drets d'imatge dels estudiants? Això és la Chantal. No sé molt bé què es refereix. Ja després ho comenten amb el... Clar, jo m'he saltat... Ja veig què ha passat. Jo, la primera part de comentaris i preguntes o qüestions que haureu fet, me l'hauré saltat, perquè com que heu tornat a entrar amb el tema de la llum, ostres, quina pena. Si algú de vosaltres pot repetir alguna de les preguntes inicials, seria ideal, i si no, seguiré per on ho he agafat jo, que és a partir d'aquest comentari de la Chantal. Albert, perdona. Digues, Pol. No, era simplement perquè venia arrel d'un comentari que havia fet jo que comentava que a mi personalment m'aniria bé tenir idees per fer un vídeo per atraure estudiants a Catalan Studies a la universitat. I venia arrel d'això, aquest comentari. Molt bé, molt bé. I teníeu alguna idea concreta? El Josep. No, la idea és la que he escrit aquí. Jo els vaig demanar què podien fer i jo els faig fer vídeos tipus Polònia, és a dir, agafen una cançó coneguda i canvien la lletra o criticant o sempre és lliure. Bueno, lliure. Deixem que és lliure. I estan molt avasats. I quan els vaig demanar què podíem fer per promocionar els estudis van dir un dels vídeos que fem normalment a classe però aquest cop el farem nosaltres i fora de l'aula. I el van fer ells pel seu compte, van agafar Happy del Pharrell Williams i van posar una lletra on deia per què valia la pena estudiar el català a la nostra universitat a França. I et puc preguntar com ho van gravar? Es van gravar la veu amb l'ordinador, amb el mòbil, o com ho van fer? Es van gravar amb el mòbil tot. El que passa és que jo era càmera de televisió, després realitzador a TV3 i, vaja, els vaig donar 4 consells i van fer una mica de pospo. Doncs ja està, no crec que no cal dir res més. Si és només per la teva professió, ja queda claríssim.
Algú altre, ja que hi som, potser és millor fer-ho, com que tenim poca estona, millor fer-ho de viva veu. Algú de vosaltres té alguna idea d'algun vídeo o ha intentat ja fer algun vídeo al voltant de la seva feina a la universitat? Jo durant el confinament he fet vídeos explicant com funciona una eina en concret, per exemple, sense anar més lluny, el corrector ortogràfic, o explicant una tasca. Però he intentat que siguin curts, sobretot això, per no fer-me pesada. Ara bé, veient tot el que m'he deixat, que és els talls i el contingut així original, tot plegat, doncs no... molt diferent, clar. No, però sí, tutorials anirien molt bé. Sobretot és el que ara més s'utilitzarà. Clar, és que justament un tutorial no és tan important que sigui curt, sinó que tingui, o sigui, que duri el que hagi de durar, però el problema d'alguns tutorials és quan la persona que fa el tutorial et comença a explicar la seva vida i no acabes d'arribar mai a port. Però si tu vas per feina, diguéssim, és un format que, com no he parat de repetir tot el rato, és pràcticament el més interessant que es pot fer, no? El format de tutorial, sí. Molt bé. Algú més té alguna idea de vídeo? Si no, llegirem per aquí. Sí. Digues, Ignasi. No, anava a dir, em sap greu fer aquest paper. Ens queden un parell o 3 de minuts. No sé, potser si algú té alguna idea, potser seria més ràpid que anar llegint, o tu mateix, Albert, si selecciones alguna intervenció. Mira, aquí hi ha un comentari d'en Pol mateix que diu: jo he fet servir el Premiere i l'Avid Newscutter, aquest últim força complicat, el Premiere és molt més intuïtiu. A part d'això, el Premiere té un descompte bastant interessant, la seva versió de tot el paquet Adobe per professors, vull dir que vosaltres que sou professors ho podeu utilitzar, crec que són 17 euros al mes i és una forma d'adquirir tot el paquet per un preu que és molt més econòmic que la resta de persones. Si us sembla, us proposo l'exercici que teníem pensat per aquesta sessió i si vosaltres us llanceu tant amb l'exercici que teníem pensat com amb algun altre tipus d'exercici que vosaltres vulgueu tirar endavant, estarem encantats de rebre'l i de donar-vos un cert feedback d'aquí unes setmanes o fins i tot d'aquí uns mesos, quan tingueu el temps de fer-lo. No hi ha cap problema, estarem encantats de rebre'l i donar-vos idees o recomanacions si és que li calen, d'acord? La idea que teníem era d'agafar un refrany en català, una frase feta en català i intentar explicar què significa, per tant, en la llengua dels estudis del lloc on sou, i intentar buscar altres frases fetes de lloc on sou que siguin semblants o similars, intentar il·lustrar, explicar d'on venen i fer aquesta petita història en un vídeo que no té per què ser molt llarg, però que pot ser una mica interessant, pedagògic o útil de cara a explicar i ensenyar la llengua. Si us ve de gust fer aquest exercici o qualsevol altre i us ve de gust enviar-nos-els, el meu correu electrònic és albert.lloreta@gmail.com, allà estaré encantat de rebre'l i també us passaré ara mateix la presentació perquè la pugueu repassar si us cal, perquè com que a mig camí ens ha passat aquest petit accident, he corregut molt i hi ha algunes coses que segur que seran més útils si les veieu. Ara us la passo per aquí. Mentre l'Albert us la passa, de tota manera no patiu, és a dir, si algú no la pot agafar, sí que nosaltres les recollirem totes des de l'institut i en tot cas les compartirem, però si l'Albert, si ara ens la passes, tot això que tindrem guanyat. Sí, aquí la teniu per estalviar-vos la feina, però sí, ja està. I qualsevol dubte també que us hagi sorgit o alguna idea, si la voleu comentar abans de fer-la, no hi ha cap problema en enviar-nos un correu. La tasca consisteix en agafar un refrany o una frase feta en català, buscar-ne de semblants en l'idioma del lloc on sou i intentar explicar l'origen de les frases fetes, el seu origen històric, investigar-lo, intentar explicar què signifiquen i fer aquest exercici comparatiu lingüístic. Si us animeu a fer-lo, fantàstic, i si no, doncs també, mira, potser ho faré jo.
Doncs Albert, moltíssimes gràcies per aquest taller tan útil i espero que a tothom li pugui anar bé i ens ha donat idees per poder fer vídeos, sobretot per la captació d'estudiants o per la difusió dels estudis catalans a les universitats. Moltes gràcies, Albert. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Albert. Ha estat molt bé. Adéu. Ha estat molt bé. Gràcies. Recordeu que ara tenim 10 minuts de pausa i a 1:45 començarem la ruta per l'Albufera. Gràcies, Ignasi. Fins ara, Ignasi. Adéu. Adéu. Ara baixo, Chantal. Sí, perdona. No, si et sembla, tanco la sessió, d'acord? Sí, perdona, és que volia tancar-la ara. No pateixis, no passa res. Gràcies. A tu. Adéu. Adéu. Chantal? Sí. Encara hi ets, oi? Sí, sisplau, perquè he de tancar la sessió. No vull deixar... Ningú dins, vale. A veure, un moment. Ja està. Ara. Neus, què passa, gorda? Posa la càmera, cabrona. Tia, cabrona, que estic en biquini, tia. I què, tia, que sóc jo? A veure. Que... Oh, tia, que grande que eres. Que grande, tia, ets el meu ídol. Com estàs? A part d'estupenda? Aquí estic. I tu? Se't veu molt guapa. Estic molt cansada, tia. Molt, avui estic agotada. Sí, perquè per les nits faig guàrdia aquesta setmana a casa amb uns pares que ens repartim. I com jo no puc anar durant el dia, doncs aquesta nit m'ha tocat i estic cansada. Però què ha passat? No va bé? Sí, que ma mare quan té un problema amb el meu pare, clar, està sola a les nits, També ho vol així, si no hi ha una emergència. No pot estar sol. No hi ha manera, Neus. L'hem posat un cuidador 8 hores al dia, més una altra persona per ajudar a llevar mon pare al migdia, per omplir hores. Ja no centre de dia? No, i a part ja no l'accepten, tal com està, Neus. Està molt vegetatiu. Ha anat a menys? Ja no camina, ja no parla. Ha anat molt ràpid, molt ràpid. Super heavy, tia. I clar, aquesta nit a les 4 de la matinada m'ha trucat ma mare i hem estat fins a 6. I clar, després torna a dormir, que no m'ha costat una hora i estic cansada. Quant de rato estàs de casa seu? Un quart? Un quart d'hora, anant ligerita caminant, sí. No, m'ho puc permetre. Si és una emergència, pillo un taxi. Però a vegades a aquestes hores acabo abans caminant que no pas... I tu què te cuents? I tu heu repartit entre els germans o no? Sí, normalment fem guàrdies repartides, però com aquesta setmana els vaig dir no existeixo durant el dia, si no hi ha una emergència real, no? Evidentment aquí correm tots. Em fa molta vergonya que estic amb boles tot. Estàs estupenda, tia. Què te vergonya? És a favor, Cling! Imprimir pantalla. Te l'hauria de fer, mira, te la passo? La faig i la passo. Un riu. Em trec la càmera, cabrona? Ja està fet. Que cabrona, tia. Has fet tard. Te la passaré només a tu, tonta. Em fa vergonya, tia. Sí, tonta. Que, Titi, que se te troba a faltar, tia. És raro, és una mica raro. Passa que com tot és tan raro, queda com més dissimulat, tia, però fins i tot a l'Ariana se li escapa, La Neus, dues vegades l'he passat. Ah, sí? Sí, a les reunions no em recordo què era, com quan compta amb el personal, no? I tu què fas a l'ITE, tia? Tinc ganes, començo vacances divendres. Oh, ja? Oh, que grande, tia. Fins quan? Bueno, doncs... Hòstia, jo no em puc dormir gaire, Titi? Que he d'anar a l'Albufera. Tu aniràs a l'Albufera? Tengem, que corres, va. Vale, però quan tornes? Jo no em vull perdre l'Alvarito, tia, que serà divertit, però... Qui és aquest Alvarito, que no sé de què va? Que ahir està molt descobert. Vam pitjar el Llull, tia. Ah, el xavalet guapot! El que ajudava l'Ester Coll. I què farà, què? Pues que aquest és de València, tia, que és amiguito. Aquest ha passat por sedazo de la... Ja, vamos, por la piedra. Va por la cuarta, ¿sabes? Ya te digo, tía. ¿Cómo trobo faltar, tía? Me cago en la puta. Estàs bé o no, gorda? Sí, cansada però bé, contenta, bé. Tot el teu bé? Estupendo, tia. Estic amb el paio gay, que és un crac, un figura. Mare meva. Sí, no em queixo. Ens veiem ara, amor. Vale, guapíssima. Chao, Bela. Chao.